Si us agrada la fotografia, no marxeu, perquè l'entrevista de continuació segur que us interessa i també totes les imatges que ara us ensenyarem. Fixeu-vos, totes aquestes fotografies que ara anireu veient han estat mereixedores d'un premi World Press Photo al concurs de fotoperiodisme més prestigiós del món. Triar-les no ha estat fàcil. S'hi han presentat més de 3.700 fotògrafs que han arribat a presentar més de 57.000 fotografies. Per tant, mèrit per tots ells, per aquest enorme talent, però també mèrit pel jurat, perquè ha hagut de decidir entre aquests milers de fotografies quines eren les que millor reflectien el nostre món el 2025, perquè van ser fotografies preses l'any passat. Una de les membres d'aquest jurat és la Sílvia Omedes, directora de la Fundació Fotogràfic Social Vision, a qui agraïm molt que ens pugui atendre avui en directe al Bàsics. Bona nit, Sílvia. Bona nit, com esteu? Molt bé. Avui hem volgut mirar el World Press Photo des d'una altra perspectiva, des de l'altra cara, la del jurat, perquè imagino que no va ser fàcil triar quines són les fotografies que mereixien algun reconeixement d'aquest World Press Photo del 2026. Exactament. Hem estat un mes i mig concentrats els diferents membres del jurat per tot el món, mirant més de 60.000 imatges i de veritat, bastant dures. Ha estat difícil. Difícil a les últimes rondes perquè la qualitat de les fotografies és altíssima i la importància i rellevància de les històries també. Què fa que una foto sigui mereixedora d'un reconeixement, d'un premi World Press Photo? Doncs mira, mereix un World Press Photo aquells projectes i aquelles històries que tenen 3 ingredients bàsics, que són informatives, són descriptives, que expressivament són molt potents, visualment són fortes, ens criden l'atenció, ens emocionen, però sobretot el jurat ha estat buscant un ingredient importantíssim en el fotoperiodisme d'avui i és que ens interroguin, que siguin imatges capaces d'enriquir la nostra mirada i sobretot que ens facin i ens plantegin preguntes, que d'alguna manera ens ampliïn la informació que rebem a diari. Hem de recordar sempre que les fotos guanyadores de World Press Photo, en la gran part, no han estat publicades per mitjans internacionals. Hi ha molts treballs per fotògrafs freelance que veuen en el World Press Photo una oportunitat i un gran altaveu per difondre històries molt desconegudes. Avui s'han anunciat aquests 42 guanyadors regionals de les 6 regions del món. Vostè mateix ha dit que ha estat dur. Què ens expliquen del nostre món les fotografies seleccionades en el certamen del 2026, però que ens expliquen el món del 2025? Mira, com sempre passa, en el 2025 hi ha la llavor dels grans temes que estem veient o patint en el 2026. Sempre hi ha temes que tenen a veure amb els reptes dels grans canvis climàtics que afecten a nivell transversal a tot el planeta. Hi ha les guerres, hi ha Ucrània, hi ha Gaza, com no podria ser d'una altra manera. I també el que ha estat molt interessant és que, fruit de la nova estratègia del concurs que posa jurats especialitzats a diferents regions del món, hem trobat moltes petites històries que, sens dubte, funcionen com a grans metàfores d'altres temes i problemàtiques que ens afecten a nivell global. Però, com sempre, hi ha conflicte, com sempre hi ha protestes ciutadanes, abusos per part de l'administració. Hi ha, com sempre, el World Press Photo, diguéssim, no és un passeig feliç, sinó que és un testimoni molt clar, molt evident, o sigui, molt potent del que està passant avui al món i, com sempre, una gran oportunitat per estar millor informats. Clar, senyora Omedes, no sé si també, malauradament, en podem sortir més pessimistes, perquè vostè ho deia, també hi ha conflicte, hi ha Gaza, hi ha Ucraïna, aquesta política migratòria dels Estats Units. Pot ser que en sortim més pessimistes, oi? Bueno, sortim amb molta més informació, no? El bon fotoperiodisme el que té és que ens converteix en ciutadans més conscients, amb opinió crítica. I això és el que pretén el fotoperiodisme. És un treball que intenta ser testimoni de la realitat, que ho és, evidentment, a través de la mirada de grans fotògrafs i que d'alguna manera ens consciencien de tot allò que està passant i no sempre tenim oportunitat de veure.
Volia parlar també amb vostè dels 3 fotògrafs espanyols que han estat reconeguts en aquest certamen. Jo no sé si té l'oportunitat també d'anar veient les fotografies que ara veurem, per exemple, d'en Brais Lorenzo, d'Ourense, pel seu reportatge gràfic de Terra cremada. No sé si ens pot explicar una mica què és el que han valorat i reconegut del seu treball, per exemple. Doncs en el cas del Brais Lorenzo, que a més a mi especialment m'emociona moltíssim perquè està treballant sobre la seva terra. Fa més de 10 anys que documenta els incendis a Galícia. Ell és d'Ourense, és soci de la fundació, de la nostra fundació, a més. És d'un altíssim compromís, és capaç de fer unes imatges que ens remouen per dins. I, clar, això és un premi, jo el percebo una mica com a tota una carrera dedicada a la seva terra, no? Pensem que aquest any a Espanya s'han cremat més de 200.000 hectàrees de terreny i de bosc, per tant, és un premi molt merescut, tot i que hi ha incendis a tot arreu del món, a Los Angeles, a Grècia, però per alguna raó el jurat, i unànimament, totes les rondes, va decidir que aquest era un dels projectes que valia la pena enlluernar. I sobre en Luis Tato, senyora Homedes, que reflecteix les protestes de la generació Z a Madagascar, què en podem destacar? Doncs el Luis Tato és un nano de Ciudad Real, treballa per agència, és un gran fotògraf, té una narrativa molt potent, molt visual, sempre està molt a prop dels grans temes que afecten sobretot a Kènia, que és allà on viu, i és un gran fotògraf, sobretot està documentant amb molt rigor tot el que són les grans mogudes de la generació Z, que evidentment també és aquesta generació que està protestant arreu del món de manera transversal, però ell és una persona que està tan a prop dels fets que crea unes imatges molt poderoses que posen l'espectador a dintre, ben bé a dintre. Si li sembla, acabem el repàs amb Diego Ibarra, el tercer fotògraf espanyol, doncs que ell ha estat premiat per les seves fotografies sobre l'impacte dels conflictes en l'educació dels infants. Sí, en Diego Ibarra també és una gran alegria. És un noi de Saragossa, treballa al Líban. Aquests dies us podeu imaginar que està patint lo indecent, perquè ell i la seva dona són periodistes, estan cobrint tot el conflicte, tota la guerra d'Israel contra el Líban, però en canvi ha guanyat amb un projecte que documenta 9 països diferents on les guerres estan afectant el desenvolupament dels més joves. Ell ha posat l'accent en un projecte preciós, molt poètic, que bàsicament ens està dient que els grans perdedors de les guerres són els nens i els seus futurs. I d'alguna manera posa la lupa allà on toca, que és en ser conscients del que passa quan hi ha un conflicte i a qui afecta. Ara falta un altre gran anunci, el 23 d'abril, la foto guanyadora del World Press Photo. Hem d'entendre que serà alguna d'aquestes fotografies que avui han estat premiades? És així? Sí, és una d'elles. Però no em pregunteu res perquè és absolutament secret. O sigui, està triadíssim ja. Sí, està tot escollit, tothom està avisat, però fins al dia 23, que coincideix amb Sant Jordi, no s'anunciarà a nivell mundial la World Press Photo de l'any, que, com sabeu, sempre és una imatge molt potent, molt evocadora i que tracta de temes de molta actualitat i de molta importància per reflexionar. Per acabar, senyora Homedes, és més difícil ara exercir de fotoperiodista que ara fa uns anys? És més arriscat, més complicat? Sí, absolutament. Absolutament. Avui ser fotoperiodista i sobretot en un terreny en conflicte vol dir que ets un target, ets un objectiu militar. Han mort més de 180 periodistes en els darrers anys amb la guerra de Gaza i, bàsicament, avui ser un logista o ser un metge d'una ONG o ser un fotoperiodista vol dir estar pràcticament en risc 24 hores. Per tant, hem de valorar moltíssim la feina que fan, siguin freelance o siguin fotògrafs d'agència. Tots ells són els nostres ulls i és una de les professions de més risc en aquest moment al món. Doncs, senyora Sílvia Homedes, directora de la Fundació Fotogràfic Social Vision, li agraïm moltíssim aquesta conversa aquí al Bàsics. Estarem molt pendents de l'anunci del 23 d'abril, evidentment. Sisplau. I moltes gràcies per difondre aquest gran concurs i els seus resultats. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vostè. Fins la propera.